Pum, les 9:55. Recordo que vaig parlar-te d'un tal Romeo que li cardava gastos sempre fins a l'últim adeu. De tant en tant es preguntava, miraríeu diferent amb una mica de fama? Però Déu meu, pareu al món! Si ara el veiéssiu aniríeu tots de cul! Que se n'ha fet d'aquell cretí d'un cuc de seda ressorgit? Oh, com es mou, com es mou! Ell ja mai tornarà, ell ja mai tornarà, ell ja mai tornarà, ell ja mai tornarà. I avui ens ha reunit en aquell bar petit on hem brindat i celebrat aquesta novetat. I un sol missatge per tot el món: rebeu el més formós, rebeu-lo amb honors. Y aquí está, no callarà, moving por el pueblo, moving like a rockstar. I aquells que sempre t'han criticat, ara tots li